La conferència ha començat amb un audiovisual on ciutadans i ciutadanes de la ciutat explicaven què opinaven sobre diversos aspectes que afecten el municipi. Es plantegen problemàtiques com la poca varietat de combinacions del transport públic de la ciutat, les mesures preses per incivisme, la gestió animalista o la supervivència del petit comerç, entre moltes altres qüestions. Segons la CUP, totes aquestes situacions venen donades per la manca d'un projecte real de ciutat. Hem vist fins ara que el senyor Carles Pellicer ha actuat de manera poca pensada, poc reflexionada, simplement el que fa és accions simplement per mantenir aquest electorat i de manera molt clientelista, perquè realment no hi ha una anàlisi real del que es necessita barri, per grup social, doncs el que realment necessita Reus, que és analitzar-la i prendre partit marcant unes línies d'incidència política. Els regidors de la formació política han exposat una per una les línies d'actuació que Reus necessita, explicant què es podria fer com a alternativa per millorar les mancances que actualment té la ciutat. Els eixos són bàsics, els eixos parteixen des de la nostra pròpia ideologia de la CUP. Treballem el feminisme, treballem la justícia social, treballem ser una ciutat amiga dels animals, treballem realment, en conclusió, és posar en les polítiques al centre doncs, la vida de les persones. Durant l'acte, els regidors de la CUP Reus també han enfatitzat amb els temes que porten defensant durant tot el mandat, com pot ser la internalització del servei de residus. L'acte ha servit de presentació de l'anàlisi que la formació reusenca fa cada any per fer balanç de les necessitats que té la ciutat. Bé, bona tarda a tots. Com ha dit, soc l'Oriol.